Els sindicats de l'ensenyament públic han confirmat avui a la mesa sectorial la seva intenció de signar l'acord marc de millores, tal com van anunciar la setmana passada. Ha estat després d'una llarga negociació de més de 30 punts que inclouen millores salarials, baixada de ràtios o un pla d'infraestructures, entre d'altres. Aina Gutiérrez és de la Conselleria d'Educació. Bon dia, Aina. Quan es firmarà l'acord definitiu? Bon dia. El nou acord marc de millores sociolaborals i educatives s'assignarà el pròxim dijous a un acte al Consolat de Maalla. La presidenta del govern, Francina Armengol, i els 5 sindicats presents a la mesa sectorial de l'ensenyament públic signaran de forma oficial aquest segon acord marc. Cal destacar que aquest pla nou ha obtingut el recolzament de tots els sindicats presents a la mesa, mentre que el primer acord només va ser signat per l'ESTEI, Comissions Obreres i posteriorment s'hi va afegir el sindicat AMPE. Aquest acord de 36 punts és ple de millores pels treballadors de l'àmbit educatiu, però des d'Educació destaquen i també els sindicats que aquestes millores acabaran redundant en la qualitat educativa dels 150.000 infants escolaritzats a les Illes només a l'ensenyament públic. Els sindicats, però, adverteixen, quedaran vigilants de que aquest segon acord marc de millores sociolaborals i educatives es pugui complir i compleixi el desplegament complet d'aquest acord al llarg de la pròxima legislatura. Aquest és un acord necessari per a l'educació dels infants, és un acord que ordena moltes coses, que pretén llevar molta burocràcia, que pretén reordenar l'avaluació, coses essencials amb els climes que tenim ara mateix dins els centres. És un acord positiu, és un acord bo, millorarà la qualitat de l'educació i a part també és un acord positiu també per l'alumnat. Hem deixat de manifest que encara queden algunes coses sense resoldre, com és el fet de la insularitat, especialment per Eivissa i Formentera. El mandat que tenim de la nostra gent és que vigilem, que estiguem atents i que treguem d'aquí tot allò que sigui possible per millorar les seves condicions sociolaborals. Una de les nostres prioritats és el punt número 8 de l'acord, que fa referència als professors tècnics de formació professional, i aquest punt sí que és un punt que se pot començar a treballar dintre d'aquest curs. És un acord que obri una perspectiva de present però sobretot de futur. És un acord que s'ha d'aplicar bàsicament a partir de la propera legislatura. Per tant, saldrà un acord que s'haurà de negociar, dialogar, aplicar, prioritzar, i aquest és l'objectiu. Els acords estan per complir-se.